Bueno, para. No, no, cabrona, no entres a casa meva. No, oh, cabrona, estan en l'infern, no vinguis a casa meva. No, no. Bueno, com que tallaré el moment en què està la... Cabrona, estan en l'infern, no vinguis a casa meva. No. Com vas més? Les tiro. Gravant. No, no. Vés-te'n a l'infern, no. Surt de casa meva. Va, un moment. És que aquí s'ha vist el braç. Un moment, És que... Bé, ara bé. Has de continuar caminant. Tallem. Us heu d'ajonellar a la vegada. No. I després de seguida ell. Tira flors a l'aigua. Que no, perquè s'ha de fer plano curt. No fa així. No fa cara contenta, perquè allà és vol... No, fa cara espantada. Ja no. Sí, però has d'aguantar una mica més, ja, perquè... Clar, les dones, aquestes me les dones. Aquestes fas així, Ai, perdona. Malament. No! Què fas? M'estàs fent mal! Toma falsa. És que això serà real. Li et sortirà dir-li coses. No puc, me falla el genoll. Ah, no. Ah, què fas? Ah, m'estàs fent mal? No! No! Puja la turda! Agafa-la! Que me cau la tomata! M'estic cuit! Ve a cridar? Sí. Aaaaaah! Perdó, perdó! Gran! No vull que es mogués un llit. Ja, ja està bé, ja està bé. Però que no va? Sí, va. Va. Estàs sí, cuidant, que no et facis mal i ja està. Sempre el dimoni a les planes de l'infern. Tu que vas enviar el teu únic aniquiler és aquest lleó que rompeix. Escolta les nostres súpliques! Arrenqueu-lo de les urpes del diable, aquest ser humà fet a imatge teva i semblança! Desfés la teva ira, Senyor, sobre la bèstia! Oh, Déu Totpoderós, expulsa aquesta fera! Reviu-la, Senyor, a través del teu fill, que viu i regna amb tu! En el nom del Pare i de l'Esperit Sant, pels segles del segle. Perdó, m'he equivocat. Perdó, tot de invent. No, m'havia de tirar enrere, no? Reviu, Senyor, a través del teu fill. Reviu i regna amb tu. En el nom del Pare i de l'Esperit Sant, pels segles dels segles. Amén. Segles dels segles. Amén. I ara tu dius amén. Amén. Vale, tornem a fer molt... Els segles dels segles. Amén. Amén. No riguis. Amén. Vale, ja... Arrenqueu-lo de les urpes del diable, aquest ser... aquesta escena t'anem a molar. Oh, Déu tot poderós. I ara, se sent molt això. Ja, vale, no? Vale, ja. Deixeu-me bé. Quatre. Quatre. Joder.